Bon dia, avui ens trobem amb l'Antoni Llull dels Alginaires i ens explicarà un poc com funciona un instrument per mesurar la velocitat d'un vaixell, en aquest cas damunt des del munt de l'Alzina. Endavant, Toni. Molt bé, se trata d'una corredera, l'instrument que s'utilitza en un vaixell per mesurar la seva velocitat. Aquesta que hem construït, el sistema antic, consta d'un post que pot tirar més aigua, farà de freno i un rodat de fil mesurat i que dirà corda gent a mesura que la fusta se'n va endarrere. Aquest rodat de fil està al costat i marcats els punts de la distància que pot fer. En aquest cas està marcada en el fet de 30 segons i en 30 segons sabrem el que ha de fer. Tirem l'aigua i anem desenrotllant fins que arribes a primera mà. Només és perquè la post faci prou força per desenrotllar tot el món. Aquí està la primera mà. A partir d'aquí, quan mollem aquí, hem de comptar 30 segons, quina quantitat de fil se mos desenrotlla. Preparada el rellotge, a veure, marca. Corre. Com veus, està corregent el rodet. Poso el frontal de joc, que no me'n faci nosa, així. Si vols fitxar, un moment donat haurem de veure sortir el primer nu. Veus? Aquí està. Si la velocitat que duim, crec que farem dos i poc, eh? En quant es compta un mesurat, hem fet dos i poc. Marca. Aquí està el segon. Si veus, hi ha dos nus, si veus. Doncs això vol dir que la nostra velocitat ara mateix és de dos nus.